I avui sí, avui ja podem dir, repte superat. Jaume Perelló ho ha aconseguit. De Pollença a Andratx, anada i tornada en manco de 48 hores. Déu-n'hi-do. Aquest és l'instant. A les 6:23 d'avui de matí, Perelló, el que el veig arribar a la Pollença, just al mateix lloc on divendres començava el repte. En total, 43 hores, 37 minuts i 224 quilòmetres. Déu-n'hi-do. De Sóller a Lluc ho ha passat malament. Ell i els amics i els familiars que l'han seguit de prop, també. Per això, a Lluc s'ha aturat a dormir 50 minuts. Just davall la placa del Calvari, ja ho veus, de Pollença, li han entregat la prova de prova superada. Muérdena, muérdena. Esto es mejor. Ya está, ¿no? Estic destruït. He passat els darrers 40 quilòmetres, m'han passat molt, molt malament. M'han sortit bòfigues. Va fer un esteu a DEA, he de quedar picant altra més i m'he passat molt pillor, però bueno, som aquí, que era el que comptava.